Bacalao, gordo. Aquí por favor, que estan pensant. Muy bien. Vamos, que está equivocado. Vaya, me ha surgido. Sí. Lo metí por fútbol, lo metí ahora. Gini. Sige. Nanti foto saya nak bawa nanti terus. Terus baca semua. Ivan, ini atau apa ini? Mau sering, mira cómo está. Sí. Trajo fuiste, todo pato me la quita ya, ¿no? No. ¿De qué saca? Sí. Entonces de pensar que me toque algo. Yo no me regalaba. Guati de todo. Y cuando le digo, no, que me trago mal, no sé qué. Teniendo todo el espacio, todo el Villarquino. Todo el Villarquino, ahí pasaba más el Villarquino, está forma. Nada espacio, todo el Villarquino. Todo el Villarquino, ahí pasaba más el Villarquino, está forma. Ay. Muy apretada fora tot. Amb el barri explosat. Javi, ni no te enseño la foto. Ni no te enseño la foto.
Ivan, Ivan, va, que avui t'he de saltar també. Va, m'has espavilat? Ay, Cari, esto no me dice blanco, de mar blanco. Sí. Sí. Ara, espera. Aguanta, vamos, Cuidado, que esto sí puede entrar aquí, ¿eh? No correrá. Preparad. No pergues de vista. Ai, Eusebi. Aquí va, no, d'altre, home, d'altre, collons. Va. Aquesta és ella, que ella en salta, por ahí. Ara el maig on penso, no? Que no sé què fas, que si agafa de manera. Dale aquí. Cariño, Ara. Aparta. Ole. Hey. Yo vull que pegui així aquí, també. Cal, posa't dalt, que et veu. Ara, salta,
Espera, que parem a la dalt. Espereu. Ai, para! Ivan! Ivan! Va! Ara aquí! Va, va! Va, Pepe! Va, Pepe! Ei! Va! Va cá! Ara! No, ve vindre aquí la vaca. Ei! No, està massa prop. Si la faig vindre aquí... No. Vinga aquí. Hòstia! Ei! Ven acá! Oh! No li fotis que lo drapa o que la mataràs. No, això no. Ah, no. Fotes que la mataràs. Això la farem, no? M'enfadaria. Vale? Se matarà. Home, no, que no fareu, això. No li fiques aquí que es matarà. Que has vist com va, se matarà. Vale. Ara, aguanta-la ja, para-la. Molt bé. Muy bien. A dalt, per dalt, puja. Amic de màrmol! Vot en tret. Amic de màrmol! Cuidado! Amic de màrmol! Dale. Tú te provocas a petarla. Vamos! What the down? Vale. Aquesta vaca no mira res, No mira res, esta, Ara, Mármol, ara. Ara, Mármol. Com va esta vaqueta, M'encanta. Està lo manso ara. No passa res. Hòstia. No cuiden tots. Parlaràs de vaca, pues. No sé. És l'únic que m'ha dit entendre,
Rap. Ei, com t'ha anat ara? No dic una. Perquè m'he distret. Què has fet? Veureu. Cada setmana li poso. Cada setmana. Vale. I els galls? L'altre dia dormint. Una baix muerto i un dormint. Jo soc la mare d'algun d'estos i a mi me dona un infart. Sol és bona per una cosa. Marmo, sol és bona per posar-te. No l'altre. No l'altre detrás. Apartado el braç del Rafi, jo m'estimo que feia el cap i... Ai, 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 ai. Saps? En ella. Sí, en ella sí, perquè és la... Guapa. ¡Qué cabrona! ¿Por qué son William Canut? ¡Eh! ¡Esta tierra! Vine, chocoteta, vine, ¿eh? De verdad com pega. I no m'ho ajuden tant ahir, pobre. Pues si no mos queda bé, joc, Vaja, tinc enxufada aquí una bateria d'estes... I sí, per la nit se veu bé. Eh? Se veu bé per la nit. Quina qualitat, eh? No gaire. Faltaria molta llum. Però això passa als mòbils i tot també, no? El que em fot ràbia